L'estratègia és fonamental, l'assessorament estratègic és bàsic i en aquest país hi ha una firma global. Global vol dir amb visió, vol dir amb centres de decisió a Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid i Andorra la Vella. I si entreu a la web levantecapital.es ho descobrireu tot. És una empresa important amb real estate, amb finances corporatives, amb estratègies d'inversió en mercats de capitals o en management consulting. Parlem amb el CEO d'aquesta companyia i pensem en veu alta des de la ràdio amb ell. Toni Renom, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, fem una mica de pedagogia radiofònica i expliquem què vol dir exactament la biotecnologia i la nanotecnologia, perquè la gent ho confon. La biotecnologia és tot allò del genoma humà, per entendre'ns. La nanotecnologia és tota una altra història i té a veure amb la tecnologia més avançada. Expliquem una mica les diferències, Toni. Mira, comencem per definir què treballa què. Exacte. La biotecnologia es basa en les cèl·lules vives. Val. La nanotecnologia es basa en els àtoms. Val. I això és una distinció que jo crec que és important. Molt important. Dit això, també demano als oients més especialitzats que, com sempre dic, tinguin una mica de paciència. Molt bé, molt bé. Perquè generalitzar i intentar fer pedagogia sempre fa que deixis... una mica més imprecís, que sigui més imprecís. Siguis més imprecís, exacte. Però la diferència ve radicalment en el punt de dir la nanotecnologia funciona a base d'alterar i jugar amb els àtoms per construir des de nous elements fins a s'ha arribat a construir robots a nivell subatòmic a base de jugar amb àtoms. Val. I estem parlant de robots, de petits motors. Carai. És espectacular, que només es poden veure en microscopi. Imagina't, microrobots. Una cosa que és impensable fa, ja no et dic 100 anys, no. Fa 10 anys. 10 anys només, sí, sí. Això per una banda, això és el que fa la nanotecnologia. La nanotecnologia, diguem-ne que d'alguna manera és la que ens permetria algun dia que no existeixin residus, perquè reconvertiria la composició atòmica dels residus i els podria convertir, a lo millor, amb aigua. Per dir, exigero. Per tant, elements no útils amb elements útils. Correcte. La nanotecnologia, el fet que treballa amb els àtoms, et permet redistribuir i convertir i transformar els diferents elements. Val. Què fa la biotecnologia? Sí. La biotecnologia el que fa més aviat s'especialitza en la modificació i l'ús de les cèl·lules vives per generar solucions des d'enfermetats a creació d'òrgans humans, a cura d'enfermetats que potser són genètiques o alteracions en el genoma humà, etc. És a dir, no arriba al nivell de la molècula, arriba al nivell de la cèl·lula viva, a la mitocòndria, diguem-ne, no? El nivell més mínim de la cèl·lula. No altera el cor, no fa que el cor deixi de ser cor i es converteixi en un fetge, sinó que el cor segueix sent cor, però altera la composició, diguem-ne, cel·lular del cor per intentar, potser, arreglar, curar una malaltia. En el nostre país, la biotecnologia, les biotechs estan de moda, no? És una tendència molt important. Sí, i no només està de moda, sinó, haig de dir, i m'agradaria dir que, i no només la biotech, sinó la nanotecnologia, aquí a Espanya, a Catalunya i a Espanya, realment hi ha escola. Aquí a Catalunya la biotecnologia són potents. Són pioners, Toni, sí? Són pioners, sí. Ja tenim clústers de recerca potents i en això n'hem d'estar orgullosos. En nanotecnologia s'estan fent cosetes interessants també a Espanya i la veritat és que hi ha laboratoris que estan fent investigacions bastant interessants. Aquí a la zona Hospital del Mar, com bé saps, hi ha un centre de recerca de biotecnologia que la veritat és que fa recerques bastant interessants que la Unió Europea no només finança, sinó que s'han convertit en guanyadores de més d'un premi. Un altre dia, si vols, parlem d'empreses de biotecnologia, d'empreses de nanotecnologia, d'aquí que estan marcant la pauta. Si et sembla, ho concretem amb empreses concretes. Sí, em sembla molt bé i, a més, procuraré, si puc convidar un especialista en el sector, un bon amic. Serà magnífic, Toni.
perquè així en parlem els dos al respecte. Serà magnífic, parlem allò de la realitat d'aquest país i de les coses que estem fent. Tota la informació, levantecapital.es. Toni Renom, plaer gran. Un plaer. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4.